Hola, benvinguts a un nou videotutorial d'Adobe InDesign CS4. En aquest videotutorial tractarem com combinar text i imatges en un document. Per això el primer que faré serà importar un text de mostra. Importaré directament cap a dintre, ja me l'ha importat. Bé, i veiem que el text ens queda desbordat per aquí. Recordem això, això vol dir que ens queda desbordat, que no ens hi cap. L'agafem aquest, fem clic i ja, sin errores, perfecte. Aquí veiem que hi ha com un salt de carro, no hi pinta res. El traiem, molt bé. Ara importarem una imatge, podem importar una imatge qualsevol, i la importo cap aquí, a la meva zona de treball, i bé, la deixo aquí mateix, la redimensiono, així. Bé, què ens passa? Que la imatge està per sobre del text. Com podem solventar això? Doncs la millor forma de fer-ho és amb el Ceñir Texto, que podem trobar aquí, o si no el veieu, està aquí a la ventana, Ceñir Texto, al control W. I què ens fa això? Això ens fa que el text ens flueixi amb les imatges. Doncs jo, per exemple, li dono amb aquest, ara veiem que està actiu aquest, li dono aquest botó i ja el text ens queda fluid dintre les imatges. Ara el que veiem aquí és que torna a estar desbordat el text perquè hem ficat la imatge. El que podríem fer és fer aquí a pàrrafo, a caràcter, fer les lletres més petites. En aquest cas podríem dir que sigui 11, les seleccionem totes. Podríem dir tot això. Si un cas ho apartarem momentàniament una mica. I li diem 11. Bé, i ara ho ficarem a dintre, això ja. I encara no d'això. El que podem fer també, si no ens interessa tota la foto, és jo què sé, retallar el marc de la foto, per exemple així. Estaria bé. Podem ficar això aquí així. El Ceñir Texto, ara veiem que això ens queda molt just. Podríem donar-li més marge aquí. Què més podríem fer? Inclús el que queda molt bé moltes vegades amb les fotos és posar-les justament aquí al sangrat. I amb l'eina de selecció directa agafem i el fem anar justament al sangrat. Vegem com ens queda això, ens quedaria així, potser té massa cel i massa poc marc. No sé, una cosa així. Què més es pot fer? Bé, per exemple, tenim aquí amb el pàrrafo, podríem ficar uns capitulars, per exemple, de 4. I a mi em sembla que tot això cabria amb unes lletres més grans, de 12. Doncs no hi cap. A vegades també el que va bé, si no ens cap, és estrènyer una mica a l'interlineat de les lletres. Ara ja potser l'estem estrenyent massa.
I bé, són diferents opcions que tenim per ficar-ho. Podríem tirar això més cap endalt perquè potser les he ficat massa. I bé, així seria com quedaria el nostre document. No està malament del tot. Bé, espero que us hagi servit i fins un altre tutorial. Vinga, gràcies, adeu.